Bé, ara tornaran a sortir les dades, els rànquings. Lleida és la ciutat que ha tingut sempre l'atur més baix, ara continua sent la que el té més baix, però continua havent un atur i, evidentment, quan algú està aturat, és igual si hi ha un 12% que un 25%. La persona que ho està vivint, evidentment, tant se li fa els rànquings i els percentatges. No es poden fer miracles. L'Ajuntament no pot crear ocupació. Es diuen que l'Ajuntament ha creat 4.000 llocs de treball. No és veritat. L'Ajuntament directament no pot crear ocupació perquè no tenim capacitat de contractar més funcionariat. I amb el que tenim ja hem de fer la feina. Per tant, el que sí que podem fer és actuar com a catalitzadors, que és col·locar peces perquè dinamitzem l'activitat econòmica que es pot fer. De quina manera? Doncs obrint sectors nous i no perdre oportunitats com les que s'han perdut en aquest mandat amb els 422 milions d'inversió, dels quals no se n'ha destinat gairebé gens a les energies renovables, de manera que puguem adaptar els edificis municipals a l'estalvi energètic. Faríem increment d'ocupació i estalvi econòmic. Ni catastrofisme ni cofoisme, senyor Ros. La veritat és que la realitat és la realitat. I per les persones que estan a l'atur, que vostè digui que som la tercera ciutat d'Espanya, la persona que ho està patint, ho està patint. I, per tant, no cal que anem fent volar coloms amb creació de... Aquests 2.000 llocs de treball de l'IMO són uns plans d'ocupació que duren 6 mesos, subvencionats per la Generalitat de Catalunya, i que el que fa l'Ajuntament és gestionar-los. Però són 6 mesos. I la formació que hem creat. I després arribarà un moment que aquestes persones s'hauran de tornar a buscar una ocupació. Per tant, nosaltres apostem per combinar la petita cirurgia. A vostè li agrada molt parlar de grans xifres, de grans números. Al final, el dia a dia, les persones són individuals i en aquell moment el que s'ha d'anar resolent són aquestes situacions personals. Petita cirurgia aposta per nous sectors com el turisme d'identitat, com les energies renovables, com la cultura com a motor econòmic i els clubs de feina, que és una proposta que crec que no se'n parla a vegades de la part més humana de les persones, a part dels circuits, d'anar-se a apuntar a on convé, que els centres cívics siguin també un lloc de trobada on se pugui fer xarxa, on les persones que estiguin aturades puguin tenir un recolzament no només tècnic, sinó també a l'hora de fer xarxa entre les persones.